Los jardines botánicos han estado siempre ligados tanto a la investigación como al apoyo de la investigación. Yo comencé trabajando en la Facultad de Farmacia y mi investigación se basaba en el estudio de la vegetación natural desde el punto de vista fitosociológico. Más tarde, hace ya casi 20 años, cuando se construyó el edificio de investigación aquí en el Jardín Botánico, me trasladé y desarrollamos una nueva línea de investigación que estaba basada en el estudio, la medida de la tolerancia al estrés de plantas halófilas, que son aquellas plantas que viven en ambientes salinos. Fundamentalmente trabajamos en la fase germinativa, que es aquella fase del ciclo vital más sensible. En este momento tenemos un equipo pequeño pero muy activo. Está formado solo por 4 personas, todas ellas mujeres, que son Elena Estrelles, directora del Banco de Germoplasma, Isabel Martínez Nieto, que se dedica a la parte molecular, Josefa Prieto y yo misma. En el Banco de Germoplasma se realiza la conservación a largo plazo de semillas y esporas que son interesantes para la Comunidad Valenciana, especialmente especies raras, endémicas o amenazadas, para una eventual necesidad debido a que ha sucedido algún problema en las poblaciones naturales. Todo este trabajo lleva implícito una investigación asociada, ya que necesitamos conocer el comportamiento de estas semillas para poder trabajar con ellas. Mi aportación al banco, puesto que tenía una formación molecular previa, está siendo la caracterización de estas especies, de manera que podemos asegurarnos que a la hora de guardarlas estamos conservando una suficiente diversidad genética. La importancia del banco para la comunidad científica, primero, es como soporte de material y también como proveedor de conocimiento de cómo trabajar con ese material. L'herbari de la Universitat de València és una col·lecció de plantes seques i prensades. La nostra tasca principal és mantenir i gestionar les col·leccions de plantes vasculars. Nosaltres el que fem és des de la recol·lecció de les plantes fins a la inclusió a l'herbari, passant per el prensat, l'etiquetat i la informatització de la informació. Tenim totes les dades informatitzades i disponibles. En l'era del Big Data, l'acumulació de dades és una eina molt potent. Un herbari és una eina essencial i bàsica per als estudis botànics. La taxonomia se fa estudiant els plets d'herbaris, comparant unes recol·leccions i altres per a poder discernir entre les diferents espècies que trobem al medi natural. Però també l'herbari és un reservori genètic per a qualsevol estudi molecular. Actualment, les tècniques genètiques i moleculars han avançat moltíssim i se pot extraure ADN de plecs arreplegats fa 200 anys. Això fa que el potencial que tinguin els herbaris per a la investigació sigui impressionant. Nosaltres estudiem i estimem l'ADN dels vegetals. L'ADN és una de les molècules més antigues i més complexes associades a la vida. Amb l'ADN podem estudiar la diversificació i origen de les seves flores, el començament dels seus processos d'especiació, així com estudiar els riscos associats a aquelles plantes que es troben en greu perill d'extinció. Però també l'ADN ens permet conèixer quina va ser la dieta vegetal dels herbívors ja extingits ara uns 4.000 anys gràcies a l'estudi dels seus excrements fossilitzats. I també estem prop de tu. Podem conèixer les filtracions alimentàries dels vegetals que formen part de la teva dieta i també ajudem a la policia científica a esbrinar diferents aspectes dels casos criminals a través de la botànica forense. Som en Josep Rosselló, responsable de la Unitat de Recerca de Biodiversitat Vegetal i Evolució, junt amb els companys Marcela Rosato i Alexis Maravilla. Fem recerca, fem ciència i fem país. Yo creo que la conservación de la biodiversidad es un reto en este momento, entonces el conocer el funcionamiento de las plantas es fundamental si queremos llevar a cabo
planes de conservación con éxito.